Felicitats per a la Fundació Exart per haver impulsat aquestes jornades. Realment estic molt content, diguem-ne, i emocionat, perquè realment aquest és un tema que a mi m'estremeix, que m'afecta, que em trasbalsa i que crec que és molt important que hi busquem solucions o com deia la Maria Josep, que intentem buscar vies per almenys que la situació d'algunes persones no sigui tan dura. No? Jo us presento aquest llibre, i us presento un llibre que està centrat a l'Àfrica, però podria estar centrat a molts altres llocs del món. No? I m'agradaria començar amb una frase que va ser dita fa pocs mesos en un auditori com aquest, però en aquest cas era l'Auditori de les Nacions Unides, i va ser dita per un president d'un país, com és el president de Gàmbia, Yahya Ahmed. Va dir: els que promouen l'homosexualitat volen posar fi a l'existència humana. Això és una epidèmia i nosaltres volem posar fi a aquest comportament. Això va ser dit davant de l'Assemblea de les Nacions Unides, en unes declaracions on aquest president va dir que l'homosexualitat era una de les grans amenaces que tenia la humanitat. Us he seleccionat aquesta perquè és una cita recent, però l'hemeroteca, per desgràcia, està plena de declaracions tan o més dures que aquesta. No? Aquest és el president de Gàmbia, Yahya Ahmed, en aquest cas a la Casa Blanca, ben rebut. I aquest és el mapa del món, amb 200 països, i on un 40% d'aquests països, és a dir, 78 d'aquests països, es persegueix l'homosexualitat, i n'hi ha 7 on hi ha pena de mort. No? Jo, diguem-ne, que va ser una mica veient aquest mapa, que en aquest cas està fet per l'ILGA, que vaig pensar, doncs, que em volia llegir alguna cosa sobre això, i vaig veure, doncs, que no hi havia gaire o molt poca bibliografia, i vaig pensar, doncs, en llançar-me jo mateix amb els meus estalvis a creuar aquesta gran taca vermella que és l'Àfrica en drets LGTB i creuar-lo de nord a sud. No? Aquest és el mapa de l'Àfrica, on veiem diversos graus de persecució per orientació sexual i identitat de gènere. Veiem aquesta part al mig on no hi ha una legislació específica, on això no és garantia de res, perquè vol dir que tampoc no es persegueix moltes vegades la homofòbia o la transfòbia, i veiem aquests països, sobretot molt propers, no? Països de la Mediterrània, països que toquen molt a prop nostre, Marroc, Algèria, Tunísia, Líbia i Egipte, on la situació es pot prometre que és realment molt delicada, molt bèstia, i per exemple, en el cas d'Egipte i de Líbia, on hi ha aquest color groc, que és unclear legislation, és a dir, que no se sap ben bé exactament quina legislació hi ha, la situació també és molt difícil. A Egipte mateix no hi ha cap legislació que explícitament persegueixi l'orientació sexual o identitat de gènere, però hi ha gais, lesbianes, trans que estan a la presó per aquest motiu. Com? Doncs perquè una vegada aquestes persones són detingudes, en la comissaria se les obliga a confessar d'alguna manera el seu pecat i acaben sent portades a presó en base a la prostitució, és a dir, com si aquestes persones es prostituïssin, i això sí que està recollit com un delicte, i per tant amb aquesta trampa jurídica, doncs, hi ha persones que són empresonades. No? Aquí veiem aquest mapa que realment és molt dur, on només tenim un país en verd, que és el de Sud-àfrica, on és l'únic país d'aquests 50 que hi ha a l'Àfrica on hi ha un matrimoni igualitari, però malgrat això la situació a Sud-àfrica també és realment molt difícil, i hi ha també una homofòbia que porta al fet de que quan algú llegeix el diari a Sud-àfrica i llegeix el concepte violació correctiva, doncs ja sap al que es refereix. No? Aquest és el meu recorregut, la meva recerca de 7 mesos sobre el terreny, i una recerca que porta, doncs, a diversos llocs. Una, a constatar aquest títol del llibre, que el títol del llibre és "Això no és africà". Aquesta persecució que es fa a persones per motiu d'orientació sexual i identitat de gènere es fa moltes vegades en base a moltes mentides o a moltes idees falses. Una d'elles, doncs, que aquesta manera de ser o aquesta manera d'estimar no és africana. No? Es diu
Això que deia el nostre, aquest president de Gàmbia, no? Això que diuen altres presidents, això és una cosa que no és d'aquí, aquesta manera de ser i d'estimar no és pròpia del nostre país, i per tant l'hem de perseguir, l'hem d'eradicar i hem d'acabar amb ella. No? I jo el que intento explicar en el llibre és com maneres de ser i d'estimar n'hi ha a tot arreu del món i que justament és aquesta persecució que es fa que és normalment la que no és africana. És a dir, aquestes lleis que encara ens trobem homofòbiques, d'aquests 70 i escaig països, per exemple, la meitat d'aquestes lleis venen de l'època victoriana, o sigui, venen dels anglesos. De la mateixa manera que l'Àfrica, moltes de les fronteres són també de l'època colonial, doncs moltes d'aquestes lleis que persegueixen a l'orientació sexual i identitat de gènere són també encara una herència colonial. No? I si això no n'hi hagués prou, ens trobem amb una, per exemple, amb l'extrema dreta als Estats Units que està finançant esglésies que ajuden a escampar aquests missatges d'odi a aquests països africans. No? Per tant, el que ens explica en el llibre és com, això és un petó, per exemple, entre dos homes, diuen que és el primer de la història i es troba a Egipte, que l'Egipte és a l'Àfrica, per tant, diguem-ne que maneres de ser d'estimar n'hi poden haver des de fa molt de temps a l'Àfrica, però en canvi és aquesta persecució tan bèstia la que no és pròpia del país, no? I que ens porta a aquesta situació, aquest és un cas concret, el del 2011 d'Uganda, un dels països potser una mica més mediatitzats, dels 50 que n'hi ha, no? Però és un dels que ha sortit més als mitjans de comunicació, on hi ha hagut diaris que han arribat a demanar el cap o que han arribat a demanar la mort d'activistes homosexuals. Aquí veiem aquest Hang Them, no? Pengem-los, un diari que demanava, la primera fotografia és la de David Kato, la mort de David Kato, i tres mesos després doncs David Kato era assassinat a casa seva. No? I avui tenim aquí també tenim la sort de tenir en George, que ens explicarà també l'experiència en concret de Sierra Leone. Estic molt content de poder-lo sentir perquè, bé, a Uganda el seu cas ha sigut més mediatitzat i el George doncs, segurament ve d'un país doncs, que no ha tingut aquest focus de mitjans de comunicació i on la persecució és molt semblant. No? Aquí també, en el llibre explico una mica també la decepció de la primavera àrab, sobretot també per les persones LGTB, com hi havia molta esperança, en aquest cas és a Tunísia, doncs perquè hi pogués haver un canvi i que deixés d'haver-hi aquesta repressió i com al final doncs, la situació segueix sent igual de difícil. El llibre també és un homenatge a la gent que està lluitant i que està fent una lluita molt important des de diversos llocs del món i per mi, per exemple, a l'Àfrica una de les grans referències en la lluita pels drets humans és una advocada heterosexual de Camerún, la Liscom, que està arriscant la seva vida, la de la seva família, perquè és una persona amenaçada de mort, per defensar la que ella diu que creu que són les persones més vulnerables del seu país, les persones que no tenen ni un advocat que les defensi i que són persones, en aquest cas a Camerún, sobretot nois que estan a la presó per ser pretesament homosexuals, perquè ja tots tenim clar que aquí estem parlant en origen d'una cosa que és íntima, privada i que és impossible de provar i per tant des d'un punt de vista jurídic tot això és un disbarat, és a dir, com es pots posar a la presó algú en relació a una cosa que en principi doncs, si un no l'explica o no la diu no tindria per què ser comprovada. No? I en el llibre també intento explicar doncs, com hi ha societats africanes, en aquest cas doncs, és un grup ètnic, els Kuria, on des de fa molt de temps que en aquest cas permeten el matrimoni entre dues dones, és una forma ancestral diguem-ne d'organitzar-se i que quan jo els deia, però vostès saben que en el seu país l'homosexualitat està perseguida, aquestes dones en deien, bé, això és una llei nova, és una llei que ens han portat fa poc, una llei que està escrita en anglès, que no està escrita ni en la nostra llengua, i nosaltres, en el nostre grup ètnic, en la nostra tribu, seguim fent el que fèiem des de fa molt de temps. No? I en el llibre, evidentment, doncs, també parlo molt de la religió, i sabeu que hi ha dues religions que tenen un pes molt important a l'Àfrica, com és la religió catòlica i l'islam, que hi ha una part diguem-ne més reaccionària d'aquestes dues religions que s'està apoderant de molts temples o que s'està apoderant del poder de la jerarquia de molts d'aquests països i que poc té a veure diguem-ne amb el que diu la religió en origen. No? I aquesta és la història que també apareix en el llibre d'un imam obertament gai a Sud-àfrica que acaba sent un dels pocs que existeixen al món. No? Per tant, acabo una mica aquesta panoràmica molt ràpida i molt vertiginosa per la que a mi em sembla, que a mi m'agradaria acabar amb una idea, i és que
A mi em sembla que avui estem parlant de la situació que pateixen molts gais, moltes lesbianes, molts bisexuals, molts trans, molts intersexuals, o sigui, moltes persones, perquè parlem de minories sexuals, però al final anem ampliant les etiquetes i no són tan minories. No? Parlem de la vida difícil, de la situació complicada que viuen moltes persones arreu del món, i que per mi el que estan passant moltes persones per motius d'orientació sexual i identitat de gènere és una de les agressions als drets humans més sistemàtica i, per paradoxal que pugui semblar això, més ignorada, més silenciada, més oblidada de les que tenim avui en dia. No? Fixeu-vos quantes vegades hem parlat d'immigració, fixeu-vos quantes vegades hem parlat d'asil i que poques vegades fins ara, fins que avui que tenim aquesta oportunitat i per tant estic molt content que sigui així, no hem parlat d'aquesta petita variable que és les persones que marxen per ser o per estimar, quan trobo que estimar és una cosa ben bonica i sé qui ets encara més, i que perquè això en el seu país els porta a ser empresonats, a ser perseguits, a ser insultats, els porta a vegades a demanar ajuda desesperada d'altres països i tot i això a vegades no la tenen. Moltes gràcies.